Sugar, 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 sugar pie. Si vols un cucurutxo o un granissat, Buchimintos i el later són els que estàs buscant. Sugar bunnies, sugar bunnies. El pa de cada dia i els dolços croissants són com Ugui Panda, els forners que te'ls prepararan. Sugar bunnies, sugar bunnies. Fent melmelada de sabors especials, strawberry, la fresa i blueberry navius són genials. Sugar, sugar bunnies. També tenim grans pastissets. Xiro i puro són els més dolcets, les millors llepolies t'oferiran. Amb il·lusió, molt benvinguts al món dels sugar bunnies, un lloc ple de molts bons aliments, un lloc on volem molt fer. Sugar, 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 sugar.